Deixeu-me agrair aquesta comissió de festes que tenim, que aquí ens van entrant gent i mos van col·locant i ens estan fent una feina formidable. Sense ells tot això no seria possible. Hurra, hurra també per la colla gegantera, que estem agafant una dimensió molt gran aquí a la Vall de Bianya, vale? Gràcies a vosaltres també. I gràcies a tots plegats, perquè a la Vall de Bianya estem fent molt d'actes i tot això és possible gràcies a tots els vostres els col·laboradors i a tots aquests veïns. Gràcies a tots i bona diada, que passem bona diada, bona rossada i bona festa. Escolta, un dinar quan amb tanta gent es fa amb molta col·laboració de molts voluntaris. Primer de tot, l'alcalde. L'alcalde que hi posa el seu gra de sorra, atenent a tothom, i del més petit al més gran atén l'alcalde del poble. Llavors hi ha una colla, que tots són aquests que veus aquí amb les camisetes, que això ja no té preu, que tots són col·laboradors de la festa. Tot l'any. Comencem aquí diguéssim el primer any, que és el dia primera fira, que es fa pel febrer. Ja hi ha una colla de gent col·laboradors que tots, cada un fa la seva feina. Uns tenen el dia, diguéssim, un fa la pila, que són els... Després els altres tenen la carpa, els altres tenen les parades, cada un té la seva activitat aquí. I tots són gent que no cobra ni un cèntim i tots ens venen a ajudar. Inclús, jo com a treballador de l'Ajuntament, ja molts 15 dies abans tots em venen a demanar: tu, necessites un cap de mà, necessites el dia que ho fem, que vull dir que és molt maco l'animació. Després es van fent, després ve Sant Isidre, venen la marxa popular, venen diverses coses i sempre, en col·laboració de tota la gent del poble i fora poble. Per això surt tan bé. I després ve la festa de Sant Isidre, després ve la de Sant Salvador, que és la d'avui. La de Sant Salvador, llavors l'Ajuntament es paga el dinar a tots els col·laboradors i es diu la missa i es fa la festa de Sant Salvador de Bianya, i després tots venen aquí a fer aquesta paella. Avui aquest any diu que som uns 350. S'ha fet una paella amb molta il·lusió i bueno, no sé, encara no he parlat amb la gent si ha sortit bé, però espero que estigui tothom content. Però això ha estat en nom de tot l'Ajuntament, primer davant de tot l'Ajuntament, i després de tota la gent que han col·laborat, que aquesta festa, per més que si fes l'alcalde i tot l'Ajuntament, si no hi hagués aquesta magnífica gent, tan maca que ens ve ajudar aquí, no es podria fer. I tothom els veus amb una... Avui porta la camiseta blanca, l'altre la porten... Vull dir, però tota aquesta gent són gent que durant la festa, i algun que avui no està aquí, que ha de ser la gent que ens han col·laborat. Si no, ja no podríem fer aquestes festes. Molt bé. I bueno, i esperem a la pròxima, que és una sardinada, després és una patancada i després la festa major de la Vall del Bac. Vull dir que anem fent i encara en queda, i tots amb la... Esperem, i ara sento que algun aquí que ja diu que la pròxima és la sardinada, que no sé què farem, i després... Que vull dir que això ja no té... Ja no té preu amb el públic que tenim i la gent que tenim tan maca a Vall de Bianya. De fer que sí. Però primer de tot, gràcies també a l'Ajuntament. Que vull dir, davant de tot hi ha l'alcalde i tots els seus seguidors, que vull dir que ens apoyen fins al moment i ens deixen llibertat.